Bé, Joan Roig i el seu germà vengueren les accions que tenien precisament per llevar-se problemes i coses dels que Sí, estan passant però al final ara, no? és que moltes voltes el temps acaba donant raons i llevant-les. I a la vista de com està el panorama futbolístic a València, jo dic, igual hi ha altres solucions. A mi se m'ha acudit això per la trajectòria de Roig, que em pareix una persona digníssima i que ha demostrat sempre tindre un comportament exquisit en quant a eficàcia en tot allò que ha gestionat. No? Molt bé, Juli, doncs continuarem parlant d'ací al 9 de març i després, però sobretot d'ací al 9 de març d'aquestes coses, de les llistes, de les persones... Ben interessant va ser tot aquest procés i a la vista de la forta presència de gent en el míting de diumenge és d'esperar que el PP no ho tinga tan fàcil, per suposat, ara com ho va tindre en les eleccions autonòmiques. Aquestes eleccions se parla d'altres coses, la cruesa amb què el PP es comporta són també demostratives de que no ho tenen tan fàcil i el resultat va ser més igualat que el que van tindre en maig del 2007. Segurament ens queixàvem en les eleccions passades que no hi havia campanya, que no hi havia sang, que no hi havia, diguem-ne, sang en el sentit de força. Sang política, sí. En política, no hi havia qüestions d'interès, que no hi havia debat, sobretot. No serà el problema, tal com s'estan plantejant les coses, com s'estan polaritzant també algunes qüestions sensibles per a la població, com estan participant els bisbes, com estan participant... I 5 coses també, parlàvem l'altre dia de l'avortament, i 5 coses que segurament influiran molt en que determinats sectors que es poden veure afectats per una continuïtat o per un canvi de govern reaccionin i segurament participen. Hi ha gent que està molt satisfeta del fet que l'Església hagi decidit entrar en campanya d'una manera tan contundent, perquè això pot acabar mobilitzant el vot de l'esquerra. De fet, el PP no l'hem vist sumant-se a les paraules dites per el cardenal García Gasco i escampant i predicant això i aprofitant això per a criticar el govern. Jo crec que han mesurat que potser eren paraules excessives que, al marge de que pensen que tinga raó o no, no els convenen perquè poden acabar mobilitzant, indignant primer i mobilitzant després a grans masses de l'esquerra que moltes voltes tenen massa tendència a no votar. I segurament no esperem que Rajoy diga el que va dir Fraga l'altre dia, que potser s'haurà de replantejar la qüestió dels matrimonis gais perquè hi ha molts gais que també voten i que es podrien veure afectats per una norma que ja està aprovada. I sense ser gay, hi ha molta gent de dretes que entén perfectament... En qüestions ja d'afectació personal, que potser és el que més mobilitza, a banda de les... Però jo vaig més enllà, que crec que a més d'això hi ha molta gent en l'àmbit de... Tot el món coneix gais en el seu entorn, inclús en els pobles, on ser gay durant molts anys ha sigut una lacra. La mare, jo conec gais que tenen famílies i que han vist patir el fill per haver exercit sempre una opció sexual, i eren famílies de dretes. Jo no m'imagino una senyora o un senyor de dretes que tenen un fill gay al que han acceptat i ja els ha costat potser assumir-ho i ara no esperen que... Ara votar, que els canvien això no és... És una matèria que el PP no tocarà mai, ni tan sols el nom de matrimoni canviarà. Jo crec que ens atrevirà a tocar-ho. Podem estar tan segurs com que l'himne d'Espanya no tindrà lletra, no? Estem segurs, jo estic prou segur d'això, que l'himne d'Espanya no tindrà lletra mai. I si no sé com acabarà. També ho veurem. Moltes gràcies, Juli, molt bona nit i... Ens veiem la setmana que ve així... No, la setmana que ve perquè és festa, el dia 22 és dimarts. Dimarts és festa. És festa i no tindrem este programa. Personalment tindrem ocasió de tornar a veure'ns dijous en el debat, la tertúlia que tenim al Teatre Micalet o a la Societat Coral amb les nostres tertúlies habituals després demà, José Rafael García Fuster, Vicent Soler, Berta Ranedi i Pere Mayor.
Doncs serà dijous, llavors tindrem així Juli Esteve d'ací 2 setmanes, un altre dimarts com avui. Molt bona nit, moltes gràcies a tots vostès per la seva atenció i els esperem demà, com és habitual, cap a les 10 de la nit així en l'anàlisi. Molt bona nit.